Canviem de registre i anem a Lleida, on tres menors immigrants interns del Centre de Justícia Juvenil han guanyat uns Jocs Florals especials. El text que han escrit i que han guanyat està inspirat en les seves vides, que no han estat gens fàcils. Crec que pensen que només vinc a robar, però cony, tinc gana, no he menjat res des d'ahir. Aquest és un fragment d'un relat de ficció que han escrit tres joves interns al Centre Educatiu de Justícia Juvenil de Lleida, un dels set que hi ha a tot Catalunya. La història que es titula La meva presó és la meva llibertat parlen de la seva vida, una vida que volen canviar. I ara estic aquí en un centre per canviar-me la vida i hacer un futur millor. Per fer-ho han rebut el suport tant de mestres com la Pilar Cortés, que els ajuda a guanyar competències lingüístiques. A més, han guanyat un premi i alguna cosa més. Si tu te sents valorat, de cara a enfrontar-te al món pensaràs jo puc, jo ho sé fer, jo he aprovat uns exàmens, jo he superat aquesta prova, hem aconseguit guanyar un concurs, per tant, perquè no puc aconseguir una feina, no puc tornar amb una vida, bé. A mi m'ha gustat molt aquesta experiència, però jo s'acaba aquí com sentir-me millor conmigo mismo. Escribir algo y que te den un premio no se gana cualquier día. El premi que han guanyat són els Jocs Florals Especials en la fase territorial de Lleida. Els han entregat el guardó. El somni, però, no s'acaba aquí. Opten a guanyar el conjunt de Catalunya. Quan surti d'aquí, buscaré feina i formaré una família, però això ja és una altra història.